Bona tarda, a qui la tingui. Nosaltres ja anem tritorts i ja que hi som, aprofitarem per xerrar una estoneta amb el MC de la True Capital catalana. Un tio trempat que se'l veu tal com raja que està fent un lluquet a les nostres playlists. Amb una discografia plena de frases enginyoses, estils atrevits acompanyats de visuals d'alt calibre, aquest xaval, que deu tenir més o manco la nostra edat, s'ha convertit en un dels artistes més divertits d'escoltar. Xerrarem de les col·labos, del ghostwriting, del que suposa pencar en el món de la nit, dels festis, de la indústria catalana i de tot allò que ens vagi acudint pel camí. Agafa ben fort el teu got de res, perquè t'anant a fotre limoncello i ve de ressaca en Pol. Mira-li els ulls en Nyicris, perquè Pol, anem a per tu. Comença la segona ronda, Tritors contra Pol Bordes. Yes. Què tal, tio? Com estàs? Molt bones, molt bé, molt bé. Molt content d'estar aquí, de veritat. Merci per comptar amb mi. Home, no, nosaltres molt feliços de venir. Fa un any que arrossego com l'entrevista aquesta, havia parlat amb un col·lega del Pol perquè vingués i realment que fa il·lu que al final acabi passant. Si em deixeu un segon, saludo els meus col·legues, què tal, companys? Portem aquí 2 hores junts, però... Hola, què tal? Què voleu dir a la penya? Bé, està pillant una insolació, però de puta madre. Se l'ha esquivat la mort un dia més, Karim, eh? Sí. Molt bé, doncs res, així ràpidament vull fer com una relació de... si coneixeu el convidat, si havíeu parlat algun cop amb ell o no, si havia... Bueno, què sabeu d'ell? Quina relació hi ha? Jo he de dir, potser sóc junt amb el Nyicris, els que estem una mica més desconnectats del panorama català de la música, però t'he estat investigant una mica, Pol, vale? Ja t'ho he dit abans, però em va molar molt l'últim videoclip, així flow de Office i tal, molt xulo, i no sé, empapar-me una mica de la indústria catalana, de la música. Jo recalco les paraules d'en Karim i tot i que estic força desconnectat d'aquest gènere, doncs he de dir que en Marc, quan em va anunciar que tindríem en Pol una col·laboració, et vaig escoltar i tot i jo ser molt crític amb la gran majoria d'artistes emergents en aquest sector, justament, he de dir que em vaig agradar molt, Pol. Realment vaig escoltar els teus temes i em va fer il·lusió especial que vinguessis, la veritat. Me n'alegro. Tira. I anaves a passar de mi absolutament, no? Anava a fer un comentari que hi havia el meu cosí que fent el gilipolles i que l'he xutat, però ja està. Vale, perfecte. No, jo més o menys una mica com ells. Jo no tenia ubicat en el mapa, però sí que és cert que he anat fent recerca, he pogut preparar una mica tot, i més o menys el mateix que el Nyicris, no? O sigui, mentre cada vegada que he anat investigant més, m'ha anat molant més tot el que hi ha, i bueno, a l'expectativa de lo que pugui arribar en un futur. Tu sí que has catat una mica més de música catalana. Jo música catalana sí, però no tant el seu estil, exacte. Vale, molt bé. Pol, jo sí que t'escolto, vale? Els he obligat amb ells a escoltar-te, no et mentiré, i jo fa temps que t'escolto, recordo des que vas treure la cançó amb el Lluc, que en el Lluc sí que el seguia, i llavors em vaig escoltar els 10 temes que tenies per sota i el meu rotllo aquest traperito, hip-hop, pop, una mica més mainstream català sé que em fa més per mi, i recordo jo parlar amb tu a 2 Massavius Parties, en plan, un moment de dir, hòstia, aquest sé que fa música, el conec i tal, convertir dos frases, i d'això, en plan, que tampoc hi ha res més que ens connecti. No, ens coneixem avui, realment. Sí. I bé, una pregunta que fem una miqueta de... Pol, a què estàs enganxat? Que és una cosa que sigui com la teva droga, pot ser metafòric o no? El telèfon, estic fins als ous. No sé si us passa, suposo. He vist que l'allunyaves al telèfon de tu, una mica. Sí, m'obligo una mica, no sé. Ben fet. El telèfon i a Dexter. Sí? Dexter, la sèrie. La sèrie, hòstia, uau, he hagut de fer de rememoritzar una mica. Dexter, el policia, el perro policia. Sí. No. Allò era Rex, allò crec que era Rex. Dexter, què és Dexter? Dexter és una sèrie de l'època dels nostres pares, crec, que van treure fa temps. Bueno, dels vostres pares, no. No, és 2000, 90. És d'un assassí en sèrie o alguna així. Ah, que està com infiltrat a la policia. Bueno, treballa de poli. Hòstia, vale, ara me'n recordo. És un forense de sang i el paio, a més, és un psicòpata i necessita matar penya. Hòstia, ja ves. Que guapo, okay. que retorcido. I estic que no cago, tio. Hunde. Molt bé, doncs res, tenim aquí 4 temites, però el que ens vagi sortint també d'anar preguntant. Per exemple, primer de tot volíem parlar, ara fa poc estàs d'una col·labo tope de guapa, que l'estàvem escoltant fa un moment amb els Figaflowers, que estan com surfejant la puta ola des de dalt. Totes les festes majors de tot arreu. A tot arreu, cobrant el finiquito. I et anava a preguntar, tio, o sigui, tu què en penses de les col·labos? Perquè hi ha una cosa que hem estat comentant nosaltres que ens fa molta ràbia. Espera, ens la posa la de fondo. Una col·labo, per exemple, Drake, Travis, aquesta penya fan col·labos així de jo t'envio els meus 4 versos, tu me'ls enxufes allà amb el teu produ i no ens veiem mai ni fotem res, això és una col·labo? O és com un partner business que fan allà i diu, bueno, va, això vendrà? Aviam, jo no he treballat en ma vida així, evidentment. Vale. Sí que he hagut de treballar per internet, si fos pel Covid o per distàncies, però vull dir, aquesta manera de currar jo crec que és bàsicament business, en plan...
Sí, interaccions. A veure, perdoneu-me perquè és subnormal. Bueno, si ho extrapolem, però en el panorama català, com seria potser la partida d'una col·laboració amb algun artista potser que no teniu un contacte previ? No sé, jo personalment realment només he treballat amb gent que he conegut, pràcticament. Sí, prèviament, que ja els Sí, coneixies i ha exacte. sorgit més orgànicament. Sí, és que és molt... Sí, després és molt fred tot, considero. Sí que sempre s'ha de fer el primer pas, però vull dir, no sé, depèn de la situació. També suposo que si tu no t'hi sentissis a gust prèviament, potser amb aquesta persona ja no et tiraria tant. Clar, no acompanya la tant. col·laboració aquesta. Però bueno, no ho sé, perquè desconec una mica el panorama, no, i tal, però jo crec que dintre del panorama català fins i tot potser es donen situacions de col·laboracions que no són tan orgàniques. Home, no ho sé. tothom que està en un label, no? I que Els segells publica. ajunten a artistes, encara que els artistes no els hi faci molta il·lusió. Al final estàs compromès a fer-ho, en certa manera. Quan tu firmes quelcom amb un segell, rotllo, firmes un contracte i tal, amb aquest contracte tu, doncs el segell et diu que si has de fer una col·laboració amb un artista que jo et digui, per molt que tu no vulguis, estàs obligat a fer-ho ja que has firmat. Això no ho sé perquè jo no he firmat mai. No has estat mai amb cap segell? No, Té un jo tema, estic- també. no. Full lliure, eh? Vaig lliure. O sigui, he firmat ara amb Montebello la distribució i punt, però de moment no he firmat... Sí, he vist algun contracte discogràfic que no m'ha convençut, per exemple, però no sé, suposo que envers a cada label és diferent, o sigui, depèn. Ens podries dir algun punt concret que potser no t'hagi convençut del tot? Aviam, el cas és que se't queda molta cosa que és totalment... O sigui, jo ho entenc perfectament perquè al final s'ha de fer una feina i el retorn econòmic de les coses que fem nosaltres com a músics amb aquestes dimensions és molt poc. O sigui, al final, on generes diners és als concerts. Darrer, però no guanyarem una merda. Sí, o a les ràdios. I diries que el que t'ha tirat més enrere potser és a nivell royalties, o sigui, de... No, el que m'ha tirat més enrere és com les mentalitats de... Vale, ok. Rotllo, si veig que no funciones, et menjaràs un rosco. O sigui, és més èticament per mantenir creativitat integral, o sigui, tot el que vulguis. Sí, si no he de veure que hi ha algú que de veritat li mola, plan, he de partir d'això. Entenc 100% que s'hagin de fer galers, però necessito algú que tingui una mica la mateixa visió que jo i encara no m'ho he trobat. Si et veuen com un número de dir aquest em ven tal i em omple estadis fins a tal i depens tant d'això, crec que ha de ser Però com és que molt jo crec que és el que pensen les discogràfiques. No, perquè al van a final. fotre pasta, és un negoci, ja ho ha dit el és el Pol. seu negoci, però al final és el que veuen, jo crec. Sí, però hi ha maneres i maneres. Exacte, hi ha està segells clar. que tenen 50 artistes. I dius, si tens 50 artistes i sou 5 treballadors, com has de portar bé algú? Això passa molt, no, de fet, a la indústria d'aquí. Vull dir que hi ha segells com que englomeren amb molts artistes catalans que hi ha ara mateix. No sé, ara per treure el Lluc, per exemple, que és del nostre poble i tal, crec que està en un sello que hi ha La de com... De Lyrics, hi ha que molta també gent, està Peunenc aquí. La Peu, la Flashy, la Chloe... Però és una mica monopoli, en plan, n'hi ha poques de totxes i són les N'hi ha típiques poques que... i els tenen tots repartits. dos o tres, després no? també tens èxits que en el seu moment es va fer molt famós per ser el màxim exponent de Charango and Company i segueix portant tot el que seria Buos, tot el que seria Stay Home, tot aquest grupito. Oques, tots aquests els porta èxits. Joder, doncs llavors crec que diu molt de tu també que vagis pel teu compte. Tio, Aviam, fent també, tot això. jo per part meva és com por, en certa manera. Bueno, por, però també hi ha com la part aquesta de joder, ole tu, vull dir, ara aquesta última col·laboració que has fet és amb un grup que està tenint molta repercussió aquí i ho estàs fent tot tu pel teu compte, que trobo que està guapíssim això. No sé, mola molt, mola molt. Comptes amb un grup també que t'ajuda. En plan, no és que estiguis sol a la deriva, tu allà remant i traient aigua del barco, saps que està enfonsant? O sigui, és com que tens un grup, estic veient que estàs treballant amb un grup també visual que és Trempats, pot ser? Tremaliats. Entremaliats, perdó. Tremaliats. Perdó. I vull dir que és això, dic que tens un puto grup, tens un equip, tio. Jo compto amb un suport dels meus col·legues i la penya amb la que treballo intento que sempre sigui gent amb la que estic còmode i tinc la gran sort de que els meus col·legues són uns locos i que són boníssims, en plan. Que guapo això, tio. I que els agrada la meva música i que també fan molts sacrificis perquè em surtin bé les coses, en plan... No fan el mateix per mi que per la resta, quan fem un vídeo. No, s'hi dediquen moltíssim. Hi ha aquesta connexió que no tindràs amb algú que et veu com un número. Com Exacte, que també al final la gent necessita menjar i ningú viu de la il·lusió, òbviament, no? òbvi. Però A mi, això, respectivament a el que està dient el Pol, hi ha una cançó que és del Trueno, que abans estàvem parlant una mica d'artistes, i té una frase que m'agrada molt resumint en això, més o menys, no? Que diu, ara quan ets algú, diu, ahora cuando soy alguien todos llaman a la puerta, i diu, però jo solo como con quien pasé hambre, no? I és com una mica de dir, no? Amb qui m'ha acompanyat el camí, llavors després, quan sobresurti alguna cosa, és aquí després, realment tindré al costat, no? clar.
tal qual. Totalment. No és per fer-te com el buit, però ja passar un altre tema que teníem per aquí apuntadet. A veure, vens del Primavera, ens has dit que has anat aquests dies. Sí. Tu, els putos festis, o sigui, se'ns ho estan menjant tot, és un bon lloc com per dir, no, és que realment fan falta perquè els artistes tinguin un lloc també on actuar i tenir un gran stage i potser gent que et descobreixi també, o realment potser, no sé, critiquem la part climàtica, no és el moment tampoc, com que els impactes que tenen. O sigui, què pensem? Estem en contra? Estem a favor? Gentrificació. Jo crec que hi ha coses a favor i no, però... Hi ha coses a favor i hi ha coses en contra, jo crec, com tot, no? Sí. Jo crec que envers el cicle musical d'aquí, per exemple, macrofestivals com el Primavera no fan falta, perquè tampoc, o sigui, el que funciona aquí són les festes majors i la sala, sí, és que ja ets molt famós i pots vendre, però o sigui, la quantitat d'artistes catalans que ja són molt pocs, catalans o de voltants, i al final el públic tampoc és d'aquí, la gran majoria. Ja, tio, això és heavy. Jo m'he trobat gent que s'ha il·lusionat perquè parlava català aquest Primavera. Ja, és que, tio, jo l'altre dia venint aquí, quan vam anar a jugar a bàsquet l'altre dia, venint amb el metro aquí, va ser una puta locura, tio. Està molt fort. Joder, que quasi m'enganxo amb un guiri jo per sortir del puto metro, tio, que era una locura, no sé, jo vaig flipar. No, a Poble Nou aquí està gentrificadíssim també. Bueno, això és un tema recurrent que està passant a Barcelona, que fora catalans dels països catalans, que ho diuen els de la rebassada sempre. Bueno, és publicitat per Barcelona, no? Al final, una mica. Sí, tot en anglès, tot en castellà i ve gent de fora, tot el puto món. Què ha cantat la Musca? En català? La Musca, Maria Jaume... La Hein, però és de les Illes. La Hein, en Guillem Gisbert... Sí, ha cantat penya, però... Sí, al final els públics que es tenen... Hòstia, Guillem Gisbert ha anat, no ho sabia. Sí, amb la mala butxaca, segur, no la va treure en tot el concert, ballant la Masurca. I conegut per la seva expressivitat, no, Miquel Gisbert? És un crac, tio, és un puto ídol. Molt bé, llavors, per exemple, un tema també que preguntàvem en Ñiquis quan tornàvem amb cotxe, tu el teu ho escrius tu, i es nota molt que ho escrius tu, perquè hi ha com un progrés de paradats per quan vas traient els temes, de suposo que com estàs en el moment de la vida. La penya com el puto Drake, que té ghostwriters i té gent que li escriu coses darrere i llavors ho ha de cantar ell i que la gent s'ho cregui. Ja. Fins a quin punt té credibilitat? Una cosa que no m'he escrit jo i sé jo l'artista. Però concretem, o sigui, en el panorama català, perquè sabem de segur, perquè ho sabem, de que també està passant també això passa, aquí. també. Sí, llavors, una mica la teva opinió sobre això. Sí, jo crec que hi ha com diferents casos. Vull dir, jo personalment a la meva música no tindria cap mena de sentit que l'escriguis algú altre, perquè el tipus de música que pretenc fer, o almenys el que pretenc explicar, no acompanya. Però després també entenc que si hi ha una component molt més comercial i són mètodes que es fan servir d'estudi també. Si hi ha una component en la que hi ha un vocalista que és molt bo, que és molt bon intèrpret, però no té tan bones idees o no escriu tan bé, perquè ha d'escriure si al final el que li funciona és l'altre. Doncs foten gent que sap escriure, el foten a l'estudi i et dediques a això. Ara bé, en Drake, que ve de fer-se una carrera com a rapero, no té gaire sentit. És això, si fots cançons de pop per ballar, entenc que no hi ha un missatge darrere. És que no em creuré el missatge, és que la penya és que em ratlla molt, tio. Em ratlla molt que vagis d'una cosa i que no ho hagis escrit ni a tu, tio. I a part tot, penseu que devalua una mica la cançó en si, que te l'hagi escrit algú altre? Jo crec que depèn, sobretot de les maneres, perquè una cosa és que te l'enviïn però i això... què vols dir? Que hagin compartit el procés d'escriure? Si tu estàs a l'estudi i escriu algú altre i tu vas... Si és com... O sigui, jo què sé, per exemple, un dels meus referents musicals potser és Cruz Cafoner i són els primers que estan amb els col·legues a l'estudi i ho escriuen entre tots els temes. Però bueno, sí que surt com una cosa superorgànica de que es coneixen, de que hi ha un feedback i tot això. Però jo penso, el que està dient ell de tu li envies una cançó a algú i que se la canti, em sembla com una cosa molt... I li pagues per la feina, és com si et fessin el treball de la també, bonica, està penjat per ahí. No ho sé. La pregunta que us faig també és fins a quin punt això s'hauria d'especificar, en el sentit de que Hòstia. no és el mateix una donar-li cançó... crèdits, no?, en el ghostwriter, una mica, ja. Bueno, hi ha crèdits, no?, també de song... O sigui, se suposa que és obligatori acreditar-ho i que l'autor... No ho sé, jo fins aquí no ho sé com de quina manera ho fan. Però a nivell legal s'ha de fer. Vale, jo crec que ja sé que s'ho peta, però bueno. Sí, però és veritat que sí que s'hauria de tenir regatable, però també com ho demostres, tio. No, ho he escrit jo, i eren 5 paus tancats en un estudi i també ho han fet. La Rosalia, per exemple, fot els crèdits 60 persones a cada tema.
i entra una persona a portar un cafè i ja el fot els crèdits. Clar. Hòstia, això està molt bé, almenys Sí, estàs- reconèixer el treball que està darrere de... guapo. Joder, amb els productors passa molt això. Ara hi ha una tendència com molt més de donar-li visibilitat als productors i tal, totalment. però jo recordo una època, tio, que jo què sé, que no se'ls mencionaven els temes als productors. I és com, vaya bessón t'acabes de fer aquí. Jo crec que bastant des de Dr. Dre, que va ser com el primer gran superestrella O sigui, de sí, però produ. això fa molts anys, ja saps Sí, què et bueno, vull dir? però Però que- dic que que marqui aquí potser a la precedent. indústria espanyola i catalana hi ha hagut un temps que no es mencionava. els Home, i a tot productors. arreu. Jo, per exemple, molt hip-hop, inclús trap, que he escoltat, realment m'escoltava les cançons i dic, un 80% del que m'estic escoltant això és per l'instrumental, i no sé qui m'està fent l'instrumental tret de, com es diu això, el... Cooking Soul, algun d'esto d'aquests molt Exacte. totxos i Perquè ja es està. foten allò a la intro de Cooking Soul... I et Això, fiquen que tenen el producer tag, que Exacte. això també està ajudant. Però Aquí vull a dir, Catalunya... No hi ha el reconeixement Perdó, Gris. que potser es mereixerien. Aquí n'estan començant a sortir alguns. Vex, Que això és lo mola. aquests són boníssims. L'Scotty, bueno, l'Scotty m'introdueix i... Sí, ho he vist. Ells, No. Crec que una de les coses que has de fer per currar amb ells és que també ho posis, si no m'equivoco. És que això és que necessitan és obvi. crèdit, A mi em tio, sembla si són una cosa artistes òbvia. també. Sí, jo... Sense ells no... Jo crec que també depèn, perquè, o sigui, depèn de com ho entenguis, perquè al final si tu ets un artista... O sigui, el cas és que hi ha com caliu amb aquestes merdes, sempre, i la manera de penjar les coses, sempre. Si tu vas a un estudi, estàs pagant unes sessions, i al final es publica aquest tema, com que és dels dos, és com... Hi ha gent que s'ho pren com... Estàs guanyant el reconeixement de la meva pasta, també, envers a... O sigui, que estic posant el teu nom. I hi ha gent que no vol posar-ho directament. Ja. Jo tinc una petita anècdota sobre això. Hi ha una xavala que anava amb mi al batxi fa poc, que, bueno, ens portàvem bé, però no Fa va poc passar no, gaire. que tu ja tens els teus tacos. Bueno, ja m'he fet gran. És igual, una xavala que anava al batxi i fa poc ha tret un tema, perdó, m'he expressat malament, amb l'Enrique, tio. Que per mi l'Enrique és l'hòstia, és superreferent també d'Espanya, és un produ Com de es deia? puta mare. És que no sé si vull dir-ho, perquè anava rajada la cançó. Llavors no Bueno, volia. pots dir-ho, li piro un pip, Pots però rompir, simplement perquè perquè... vale, és una tia que es diu Berta Garrido, saps qui és? Jo sí que sé qui és. Pues Feia l'artístic. Feia l'artístic. no vull donar més vol en això, Feia però va treure un l'artístic. tema amb l'Enric, que per mi és això, dius, joder, fos un tema amb algú que en sap molt, aprofita el moment, o fes alguna cosa que estigui guapo. I vaig treure una cosa que era com super mit, super blanc, que no em va transmetre com res, no brillava ella, i és com, tio, molta penya s'escoltarà per ell, a veure què és això, perquè tu també estàs aquí, és com t'has aprofitat l'oportunitat, o no m'ha acabat de... Ja. No ho he trobat. Havíeu escoltat a Dem Squad? El Michi, l'Enrique, No, el productor... me n'havies parlat, no ho he fet, no ho he fet. Brutal. Apuntau. Si podeu, escolteu-vos-ho perquè eren molt Hi ha, bons. com es deia? És que el noi aquell... Sí, hi havia Lil Mos. Eren tres, Lil Lil Mos. Brutal. Eren molt bons. Jo tinc una altra... Tira, perdona. tira, és veritat. Digues si vols i faig la pregunta. Jo li anava a fer una pregunta també, en Pol. Vale, doncs llavors vaig jo. Volia parlar del tema eventos. No sé si estàs molt familiaritzat amb això, però és una cosa que a mi des de fora em sorprèn una mica. Veig com a molts cantants i a molta gent així com famosilla, no sé com dir-ho, que va a molts eventos, rotllo de marques, Adidas, Sí. aquest estil. Fins a quin punt creus tu, o en el teu cas, va la gent com per compromís una mica en aquests llocs o perquè realment és un punt... És algo guai per vosaltres, vull dir. És que no sé si tu hi vas molt per Jo això. no, jo a mi clar. m'han convidat a poques coses. Vale. Però Però jo crec que també hi ha gent que li fot una mica de jeta de oye, quiero venir aquí. sí, és probable. Sí. Però és que tampoc és... Clar, has de tenir la... O sigui, hi ha gent que li agrada, jo crec, i hi ha gent que hi va per... Sí, jo personalment vaig a molts d'aquests llocs, m'ho passo millor a casa meva, als meus col·legues. Ja, és que fas tota la pinta també. tio. Aleshores, no, sí. no sé, però perquè s'ha de parlar molt, s'ha de somriure molt i... És el que... És el posado és aquest que que deies. és heavy, Però és que és important. És, clar, fas contactes, Sí, suposo, a zona donde se cuecen les coses allà i tal, però ho penso a vegades i dic, hòstia, potser et fa mandra, no? Un diumenge, ja que podries, el que dius tu, estar amb els teus col·legues allà fent unes birres o alguna cosa, i dic, uah, avui em toca anar a l'evento d'Adidas, no sé què, a no menjar-li el cul a ningú, però bueno... Gairebé. Sí. Bueno, el que tu... No, però hi ha està- gent- està hi ha bon gent de que tu. li mola, vull dir. Per això, jo crec que hi ha una part de la gent que li flipa el rotllo aquest. Jo crec que ha de funcionar per realment, si vols fer networking i treballar amb més penya, que potser no coneixes, però hi ha gent que des de fora et dona bon rotllo de dir, crec que em caurà bé, i no coneixes de res. Ja. Llavors que necessites l'excusa d'anar a un lloc d'aquests on coincidiu i el mundillo aquest, com ho has dit tu, és si et portes bé amb els altres i fer aquest caliu que has dit, que els teus col·legues són de sempre i s'acabeu fotre el grup de sempre, però hi ha gent que no tindrà aquest... T'has de moure, vull dir, és que si no tampoc coneixes a la gent. Ja, I tio. la gran majoria de col·laboracions surten així també. Mira, Digui, Pol, Nyigris. jo et volia fer la següent pregunta, d'acord?
I anava relacionada amb el tema dels backstages. No sé què en saps tu al respecte. Jo t'he de dir que jo, per la meva curta experiència que he tingut, ja que tinc amistats que han organitzat esdeveniments, potser sí del món de l'electrònica, he vist uns backstages com la cultura popular té la imatge. Vull dir, amb ratlles de pa mimí i amb gresca i xerinola. M&M's, no? Bol d'M&M's que comentàvem abans. Exactament. El vol de M&M's era sèrio, Partint d'aquí et volia preguntar quina és la teva experiència amb el backstage, com són potser en aquest àmbit més del teu gènere i del teu sector, etc. Depèn de cada artista. Clar. O sigui, he coincidit a backstage amb la Peun. Ha de molar molt, aquell backstage, la veritat. Sí, és un desastre, però mola molt. Exacte, és el que m'agrada a mi. I, no sé, depèn, o sigui, no és el mateix el desconcert, que hi ha tot molta penya i molta premsa al darrere, que ningú farà tampoc molt... O sigui, aviam, és divertida. A mi em diverteix. És del que més m'agrada. Tens algun requisit, tu, pel backstage? No em fan mai cas. Vale. Potser que no t'hagin fet cas, però has demanat alguna cosa així un poc excèntrica? Estranya? No, encara no. Encara. Jo és que ho faria al primer concert, tio. És que tu tens una jeta, Karim, que no te l'aguantes, tio. Jo demanaria algo molt loco. Jo tinc un parell d'històries d'aquestes, o sigui, el que els hi comentava abans. Ara he buscat qui era Van Halen, el grup, que volia M&M, deia en el seu rider que volia M&M's, però que no volia M&M's marrons, no? En el punt de veure si hi havia un M&M marró, no ho feien. Però jo, en el meu moment de quan estava amb el grup de música i alguna vegada havien fet de taloners de Brahms, van fer taloners de Brahms, ficaven en el seu rider que necessitaven gin xoriguer per fer-se els cubates. Brutal! Una pomadeta, ja. I vam anar a Camprodon a fer i no hi havia gin xoriguer i van haver de baixar des del poble de prendre pel cul a l'altre lloc a prendre pel cul a buscar-los el gin xoriguer perquè si no, en Titot no sortia a cantar el cabron. L'acidesa d'en Karim patrocina gin xoriguer. Sí, tio. És que quan vaig a Menorca jo, en plan, els hi acabo les existències, tio. És no parar, tio. Perquè, per exemple, tu ara, Pol, imagina't que ara fas el boom, tens milions i milions de reproduccions. Digues així un requisit que posaries en el teu rider així... A mi ara em feu venir el cap ratafia. Crec que a partir d'ara Shout-out a la ratafia. A partir d'ara demanaré una mica de ratafia. I xupa-xups de maduixa. Sí, sense envoltori i una mica... Tal qual, ben posats, allà posadets, supermacos. Aprofitem el moment per, si alguna ratafia catalana vol sponsoritzar aquest podcast, estem esperant-ne perquè si no anem a comprar tant. Això fes-ho, però mirant a la càmera. Alguna ratafia catalana que moli i que els hi moli que fem aquestes parides, pagueu-nos que tirem per aquí, ens l'anem fotent. Cabrons, us estem pagant el sou aquí, jo us compro més. Ja, o sigui, anem cada setmana. I poca presència de ratafia a Poblenou, que tu vas intentar comprar l'altre dia. Molt decepcionant. Bueno, ja. No entenem aquest tema millor. Bé, algun altre tema així que tenim així fresquet per treure. Escolta'm, a mi em fa molta ràbia quan... Bueno, Bert, a mi em fa molta ràbia imaginar-me que estaria en aquell cas i que m'ho fessin a mi, vale? Et conviden a un podcast o un programa de ràdio, te'n vas a la merda aquella dedicat o la que sigui que parlen de música. Tio, que us demanin cantar després. No et mola poder venir i xerrar les teves putes merdes i que no em demanin fer la meva? O dius, no, va, serà un foc comediàtic i he d'aprofitar el moment i realment val la pena? No, a mi no m'agrada cantar aquests Oi que no? Fan cantar molt de normal, aquests. Jo ho he vist i la majoria, tio. Però no, ICAT no. No, ICAT no fan el temita. No. Vale, he tirat hate per tirar hate, eh? Vull dir, és una cosa que a vegades ICAT em surt ràpid la vena. Vaig a ICAT la setmana que ve. Hòstia, oh, shit. Vale. Però ICAT no fan cantar. ICAT depèn del programa. Jo dintre d'un ratet et demanaré una cosa per quan vagis a ICAT. Perfecte. No, però digues. No, jo he anat a algun lloc que vaig fer una actuació en directe, no me'n recordo ni, tio. Però era una tele d'aquestes estranyes. Vale. Però després hi ha el plató de BTV, si no m'equivoco, no? Aquell que té unes pantalles al darrere, Sí, guapes. sí. Allà jo crec que mola. Vale. Però perquè Depèn de l'escenari també, i si hi ha penya o... No, penya no n'hi ha. Va. Però... O sigui, hi ha els tècnics, no hi ha ningú al darrere. Els tècnics allà, Exacte. Hi ha platós que tenen l'escenari en directe i tal. Vale. No sé, jo ho trobo com forçat, tio. Ho trobo raro per cantant aquí sentat, amb 3 persones davant, en plan... La cosa és que quan vas en aquests programes i tot això, és la veu en directe o et punxen en playback? Jo no faig mai playback. Vale. No ho tolero, no m'agrada. No, és que em sonava que, no sé si era Queen o qui va ser, que els hi van fer playback i es van canviar, i en Freddie Mercury tocava la bateria, l'altre tocava el no sé què, així com de conya dir, ens feu fer playback? Doncs toma playback. Es van obligar, això ho trobo raríssim. Bueno, no, et diuen ja directament, tenim la pista i et ficarem la pista, i el que van fer és canviar-se i fer veure que tocaven i no eren, saps? O sigui, s'escoltaven Freddie Mercury però el que cantava era Brian Mayer. Tu fins a quin punt, Pol, acceptaries això, fer una actuació en directe? Fins
a quin punt no? Com et sents còmode en aquest? No t'ho demanem aquí, vull dir, no et pensis. Ara em fareu cantar. Ja estem clonant la teva veu a Mia i després et farem cantar sol. Perfecte. No, a mi m'agrada, si jo necessito tenir temps per provar que soni bé, sí, és que em sembla molt important, perquè després pots fer-ho el bé que vulguis, que si està mal mesclat sones com un cul, i més quan ho retransmets en directe, que és el que passa molt també, a teles o podcasts o... Plan... Fan una mescla per la sala sona bé, però el que envies després de sortida és un desastre. I després, doncs, no sé, que acompanyi una mica. Sí. Perquè al final vas a molts llocs gratis a cantar. Ja vaig molt... No em farà cap favor anar a cantar a la tele del poble d'allà al costat. Total. Si he de cantar a un lloc i em paguen, doncs mira, m'ho penso. I per repercussió, és que el tema aquest de dir, és que si vaig aquí és el punt aquest mediàtic, o no val la pena, realment. Depèn del lloc, no? A ICAT, per exemple, et val la pena? No, és que ara sí que hi he pensat, que us he dit que no vaig cantar per ICAT. Vale. Oh my god. Farà un any i pico. Però perquè vam fer... No vaig anar a la ràdio, era un esdeveniment que van fer a Girona i ens van demanar de tancar l'esdeveniment en fer com un bolo acústic. O sigui, bueno, però mola la proposta. Bueno, sí, exacte, si ets el bolo del final, tancar festeta... Si ho ensabones bé i ho vens bé, jo entenc que es pot arribar a fer i que al final... Però ets cantant, o sigui que també cantar també és normal, saps? Vull dir, no és només... L'únic que per podcast, que és com el nostre més gènere, quan fem aquestes entrevistes, ho trobo raro, no? Sí. És raro, tio. Bé, el panorama català, tio, que aquests estan una mica més informats. Jo tinc molta curiositat. I tenim molta curiositat. És sa? És sa? O l'haver-hi tan petit és competència? O el ser tan petit és sa perquè ens ajudem entre tots perquè a veure si ho aconseguim? O perquè hi ha molts pocs llocs realment només poden aconseguir-ho uns, llavors no t'ajudaré? Puc dir una cosa, jo? Jo crec que es ven com molt sa, en plan de todos nos conocemos, no sé què, no sé quantos, però jo penso que per darrere hi ha punyals per allà. Sí, que n'hi ha molta pala. I és sorprenent també, perquè hi ha poca gent, diguéssim, en el d'esto. Bueno, explica'ns-ho tu millor. En plan. A mi, personalment, no m'agrada. No t'agrada? O sigui... Perquè és això que diem, que hi ha gent que li agrada els events d'Adidas i ja per anar a aquests llocs tinc la sensació de que... Sí, crec que hi ha gent que s'ho creu més del que toca i després és tot el contrari. Hi ha gent que és molt gran, que és super és que no sé. rookie, super maca, i crec que això és l'important. Vull dir, al final crec que com a tot arreu. Si ajuntes 100 persones a una sala, n'hi haurà molts que semblaven uns imbècils, no passa res. Podem dir. Vull dir... Però bueno, que també és això. Depèn. No sé. Jo crec que amb els que sí que fa temps que conec doncs ens entenem, també hi ha hagut piques en certes coses, no sé què, no sé quantos, però és que també hi ha els merders de les discogràfiques a dins, de com que hi ha està tot tan concentrat, tothom passa per tothom tota l'estona, et trobes a tothom a tot arreu, és impossible, o sigui, a cada lloc que vas hi ha la mateixa gent. Ja, tal qual. No sé, jo a tu et veig com una persona com molt humil, que té com bastant clar en plan la posició en la que està i tot, i des d'un respecte... I que pel seu rotllo, com deia ara. Però després hi ha gent, tio, que es porta uns aires que, jo què sé, que no ets això, Dr. Dre, que dèiem abans, o no ets Snoop Dogg... Com calibres a quin rango estic i com puc actuar? Perquè hi ha molta penya que fa allò de fake it till I make it, i a vegades l'actitud... Que ningú serà la Taylor Swift, tio, que estem a Catalunya. Exacte. Sí, tocant de peus a terra. Però dintre del propi mercat sí que hi ha uns figaflaues i sí que hi ha algú que no coneixeran tant. Exacte. O hi ha nonoques que omplen el Sant Jordi. Perquè tu pots fardar, perquè la PEUN ho porta fent molts anys i la PEUN, si ho mires en perspectiva, per als anys que porten tampoc han tingut una fama tan gran. Però bueno, ells tenen clar els objectius potser que tenen i tot, i com el respecte que volen tenir de la gent, i jo crec que poden vendre aquesta imatge. Però hi ha gent que no, tio. El primer dia a la PEUN anaven amb uns humitos que flipes. Són els millors, la putama, que clar, que aquí estem. Vale, però és això, és el tipus de... Si jo fos un rapero i van ser els primers. Vale, també és veritat que en el moment ningú els anava posant allà, però jo no ho sé, ho dic sí que deu fer ràbia des de fora, però hi ha penya que o li foto polla o li foto aquí actitud, o llavors no em respectaran tampoc. Però és diferent fotre actitud que donar-te-les d'algú que no. Vale. No. Jo penso... És per entrar quin respecte necessito jo de la penya amb la que ja no ni em saluda? Sí, al final la meva música dependrà de la gent que m'escolti i no seran precisament els que canten. Si aquesta gent ja no és simpàtica amb mi, doncs jo perquè vull tenir un tema amb tu, saps? Qual, sí. Sí que hi ha gent que potser sí, que rotllo que el que té de repel·lent ho té de que m'encanta la música que fa i aleshores dius, bueno, doncs em sacrifico. Però en plan, per mi hi ha molts fums.
Sí, bueno, a veure, és normal, suposo. Sí, en un món aquest artístic on t'has de fer lloc i a vegades és a colzes. Ja, però no Complicat. sé, ningú és ningú. No, i estic totalment d'acord que és molt més fàcil, tio, pues, fer bones migues i estar tranquil amb tu mateix, sense haver d'apartar els altres i fer la teva, que al final és la puta essència de l'artista, em vull expressar d'aquesta forma. He tret el tema una mica per dir... Pues a vegades la gent, bueno, no sé, posa l'actitud d'aquesta com pot i com li surt és fer-ho així, que a vegades pots fer més ràbia des de fora, però hi ha gent, jo què sé, tio, gent que té un lloc en l'indústria pues sent el malo, saps? I ven ja l'actitud aquesta de ser el dolent de la pel·lícula. Sí. Però bueno, jo tampoc ho respecto. El low-key, aquest més humil, raig de bon tio i que no em poso amb els altres, sempre guanyaran els bons. Ja. Bé, Fem l'última, no?, per tancar la xerradeta una mica. jo anava a passar la notícia. Jo tenia ganes de preguntar-li l'última. Bueno, si tens alguna així puntera, Bueno, posi. no. On t'agrada sortir de festa, tu, Pol? Ah, bueno, va, sí, que això em mola dona parlar-ho. curiositat, tio. Jo he fet molt a Polo. Ah, vale, bueno, Molt, aquí molt. coincidim. Sí, és on hem anat més últimament. Bueno, vam anar a Raz l'altre dia i he dit que em va decepcionar, un A mi divendres. també, sí. Feia la vida que no anàvem i va ser una mica... A mi m'atava, merda. tio, massa gent. Sí, no? Jo ja no... No era per gent, l'altre dia era més com la música. que Estava hi havia més i buit, tal. però no hi havia essència, tio. Tio, els divendres a vegades fan nitro i coses d'aquestes. Abans que està molava, guapo, havíem anat, tio, i- Bueno, Va perdre molt. Apolo ens està molant més. Anem a la... On m'has portat tu, Caníbal? Caníbal, però ara ha canviat. i- Oi que tu has fet alguna cosa amb Caníbal? Pot ser una col·laboració? Vam cantar. Vale, veu El cantar Caníbal, Caníbal. Vale. sí. Saps que ho tanquen, no? Sí, Hòstia, és una putada, això, Sí, que flipa. perquè tenia bona pinta. perquè abans feien reggae dub i tota la vegada Sí, que després van canviar i han estat com 2 anys fent així més per l'urbana, que jo és el que més vaig freqüentar, i aquest any han tornat a canviar perquè tampoc tenien suficient gent. Ja, és que és un dia xungo. I és com electrònica així mig, i no hi ha penya. Jo he anat 2 o 3 cops ja. Jo aquest any he anat i hi ha hagut dies que amb molta gent m'ho he passat molt bé i dies que érem 30 persones a Polo, en plan. I jo què sé, l'últim evento que vaig anar va anar a la GEA a punxar, que ho va fer superbé, va estar molt xulo, però ja et dic, he anat altres dies que hi ha hagut poca gent. I el problema, quin és? La puta breix dels collons. Sí, Que tio, es fa el ho mateix rebenta dia. tot. I realment la Bueno, breix... la breix i el que diu ell també de que han anat canviant de gènere, potser no s'han sapigut adaptar del tot, I no s'ha mantingut, la gent no ha corregut prou la veu però la pavelló. breix jo crec que s'ho ha menjat Però molt. la breix és Cocoa 2.0, però una mica més light amb el tema de que entri tothom. Perquè No m'agrada, Cocoa són, no. Cocoa No són molt m'agrada estrictes. gens, no m'agrada gens. No, jo vaig anar un dia i em posaven la música del 2016, tio, Dimitri Vegas i aquestes merdes que dius, ja, bro, ja no, anem madurats, saps? Fica'm alguna més actual o alguna que em moli més. Posa'm Quédate, no? No, exacte, tio, una mateixa nit quédate 3 vegades, em vull tallar les putes venes, tio, de veritat. Nyicris, què ha passat? M'expliquen alguna notícia? Sí. You have it, man? I have it. Molt bé, doncs avui anem amb la notícia primirada. És una notícia d'allò més Primirada. curiosa. La veritat. La notícia diu el següent, la increïble història de Carlo Acutis. Carlo Acutis era un jove, d'acord, que el papa ha decidit canonitzar com l'influencer de Déu. Atenció, és el sant més jove de la història. Va morir als 16 anys, el 2006, i és la persona que han fet sant, l'última persona que han fet sant, i és el sant influencer. Per què? Doncs perquè va decidir, ell durant la seva vida, pobre, era un catòlic devot, i, Pobre, eh? I, sí. I va decidir doncs, fer xerrades sobre els miracles. Ell, de fet, va muntar un museu sobre els miracles i, degut a això, un dia resulta que va pillar un catarro. Es pensava que era un catarro, però al final era leucèmia. I això és veritat, això ho posa a tot arreu. I va morir. I l'església el va veure un bon xaval i tal, i el va fer el sant. Ha sigut l'últim sant. És un sant influencer. Què en penseu? Té una pinta de sant, jo estic veient la foto. Com li agrada a la religió i a l'església pillar màrtirs, tio? I que sigui oh, pobrets, i ajunillem-nos tots, i... Santificat, sí, el teu nom. Sí, però em penseu que això, que l'església s'ha com de reinventar i agafar nous sants i fer-se com moderno, o ja s'ha d'extingir d'una puta vegada? Que sí, un sant Vaig a tiktoker posar-los- i o sigui, que sigui Exacte. coetani con nuestros Tal qual. tiempos. Ara veiem predicants. Les- Vaig a L'església ha de fer posar-vos una cançó per aquest moment. Jo crec que aquesta cançó és la cançó per aquest moment. O sigui, mentre seguim xerrant això, però Foli. em fa molta gràcia que, Per mi- que comparem aquesta veu amb això que Tu i jo passa que vam ara. anar a una escola catòlica, religiosa. Jo també. No, i tu també, perdó. Apostòlica. Per què, romana? FAC,
a l'església Totalment. i a qui li serveixi la religió i seguir els cànons religiosos de pues, no robaràs, no mataràs i aquestes coses i estigui en pau amb ell mateix o amb ella mateixa, pelante, perquè realment com els valors no fan mal, però l'església és un pou de merda. És una institució malèfica. I els valors de l'església també, tio, són una puta merda. A veure, són un pal, per això no ho seguim, no robem i no matem. No sé si Vale, vau però- veure fa poc que a Madrid, a la puta plaça del Sol, van organitzar bueno, anava a dir un concert, però era un set d'un monjo que punxa tecno. El Calvo Key, no? Sí. Brutal. I van fotre un set allà a la plaça del Sol amb milers i milers i milers de persones, amb un puto monjo que et carda un tecno allà que flipes i, bueno... La tinc. El, La tinc. vale, La tinc. el papa va anar a... La tinc. Vale. M'esperava que era el papa. Amb aquest aquesta DJ, cançó, papa aquest DJ. papa va despertar a la penya a les 6 del matí a Lisboa. Això. Ojo amb això. Lisboa o Porto? Lisboa o Porto, més igual, Crec Portugal. que era, sí. Així es despertava tothom. Bro. Jo vaig currar amb uns, que jo currava de cambrer d'aquests que fan ETTs i tal, que vas un dia, fots 13 hores i hores per hores, currava amb uns que són, que tot el grup de la penya que van allà són catòlics, protestants, com a tope, i havien anat aquí i diu, oh, que guapo el tecno, tenemos un capellà tecno i tal. Bueno, són tots de Sant Gervasi, gràcies. Bueno, no, En el gràcies. pròxim duro que el portin, no? Aquest, ojalà. A saber. Estaria guapíssim. A la Breix. Ula, Sí, és que la Breix li pega a sobre d'estar allà. Ula, quina cami portes avui? Quina cami porto... Espera, he de canviar el temazo ara un moment, A veure, tu calla i let's go. Escolteu bé això, si us plau. Benvinguts a la secció de l'Ula, una secció sobre futbol d'una persona que no li agrada el futbol. Per explicar-vos una micona, l'Ula a cada programa portarà una samarreta d'un equip de futbol i ell, amb històries del club o d'algun jugador, ens connectarà la samarreta amb el nostre convidat. Va, què ens portes per avui? Bueno, igual com ha dit me mare, vale? Perquè és me mare la que xerra aquí, vale? És una secció d'una persona que no li agrada el futbol sobre samarretes de futbol, és l'únic que m'agrada. Sí que és cert que seria molt fàcil lligar en Pol amb una samarreta de futbol que seria la samarreta del Girona, no? O sigui, en Pol ve de Girona, en els seus últims concerts ha sortit amb alguna samarreta del Girona, però jo he pensat, no penso lligar-lo amb una samarreta del Girona i vaig a fotre una història espectacular per lligar-lo amb altres coses, vale? Avui porto la samarreta del Milan, vale? Del AC Milan, oficialment Internazione Calcio Milan, vale? El AC vol dir això, vale? Que és un dels clubs de futbol més importants i regits del món. Vale? Fundat el 1899, el Milan va ser fundat per un grup d'anglesos residents a Milà. Vale? Shout out als anglesos, vale? Com l'últim programa que dèiem que saltaven i feien el balcònic, no? Pues també funden equips com el Milan. El Milan va experimentar cert èxit en els seus primers anys i va guanyar el primer Scudetto, vale? que és el títol de la Sèrie A, i el 1901 vale? Es va convertir en un dels clubs més importants d'Itàlia. El seu estadi, San Siro, vale? És escenari de nombrosos concerts, com per exemple U2, Madonna, Bruce Springsteen, Coldplay i els Rolling Stones, i fins i tot també hem de tenir en compte que el club del Milan és un club on regeix la música, no? Si ho sabeu, en el partit que juguen contra el seu major rival sona això d'aquí. Segurament ho heu escoltat en algun moment. No? Us sona això, no? Sona. O sigui, molta gent es pensa que és a tots els partits que comencen cantant això, però de veritat és només en el partit que juguen contra la Juventus, vale? Perquè al final de tot diuen el que no salta és Juventino i canten això tots junts. Hòstia, no ho sabia. Ah, no sabia que venia d'aquí tot això. Ho fa l'afició fa com Ja si fos ves. el seu himne i diuen el que no salte és perquè és Juventino la. Vale? I fan una festa espectacular, vale? Però ara us quedareu tots i pensareu, vale, molt bé, Ula, ens estàs cardant una tongada espectacular perquè què collons ens estàs lligant en Pol amb el Milan, vale? Pues anem a començar a estirar fils, vale? Ojo aquí, que és millor que Crims a el que vaig a fer jo ara, vale? Let's go. Vale, a la dècada de 1950 el club guanya diversos títols, vale? I la seva primera Copa d'Europa 1963, liderat per el defensor, vale, César Maldini. Jo ara mateix porto una samarreta de Maldini, però no és aquest Maldini, és el pare d'aquest Maldini, que jo ara porto aquesta samarreta, vale? César Maldini, el que porto jo ara és Paolo Maldini. Ens centrarem a la final de la UEFA Champions League de 1963, vale? Milan contra Benfica. Resultat, Milan 2, Benfica 1, vale? Guanya el Milan. Va ser la primera
Copa d'Europa que guanya el Milan. Quedem-nos amb això, primera Copa d'Europa que guanya el Milan i es guanya a Wembley. Vale? És el seu primer títol europeu. I per què Wembley? Vale? Tornem a agafar una altra cosa, Wembley. Sabeu que Wembley, recordem un dels famosos passatges de la música, no? El EO, no? Del senyor Freddie Mercury, allò és un dels esdeveniments fets a Wembley, i doncs allà s'han fet grans concerts, i a Wembley, vulgarment, per la gent d'allà, se'l coneix d'una manera on, per això mateix arribo a lligar amb en Pol. Vale? Wembley, com que ha rebut molts concerts, se'l coneix com la Casa de la Música. Vale? Una de les paraules, aquesta Casa de la Música, on en Pol, suposo que si li canviem una mica el títol de casa, no? Li tindrà un petit apreci, suposo, on el Milan guanya la seva primera Champions a la Casa de la Música i en Pol guanya un dels concursos a la Casa de la Música, no? També, més o menys, podríem dir? Sí, podríem dir-ho. Doncs aquesta cosa és el lligam que jo lligo al Milan amb en Pol. El Milan guanya la seva primera Copa d'Europa a la Casa de la Música i en Pol inicia la seva carrera a la Casa de la Música. No? Heavy. Gang. Millor que Crims, això? Hòstia puta, tio. Millor que Crims, Has això. desxifrat Com estireu de la manta. El codi. I per això, Pol, jo lligo el Milan amb la Casa de la Música i una de les coses espectaculars que passa aquí és que el Milan té els mateixos colors que el nostre programa, no? Aquest vermell, el negre i el blanc, i això és el que et deia abans de que et demanaria una cosa per quan anessis a ICAT, és que perquè recordis aquesta història del Milan i d'en Pol, et faig entrega i et regalo una samarreta del Milan d'aquest any. Què dius, tio? Vale? Epa-la. Perquè amb el senyor Rafa Leao, vale? Perquè tinguis aquesta unió del Milan amb en Pol Bordàs, i que si quan vas a ICAT la vols portar o no, és igual, doncs que també tinguis aquest record dels tritors amb els colors personals de tot el podcast. Vaya Que guapo, regalazo, tio. Blaguer. Bona currada. Bona currada. Moltes gràcies, tio. Que bonito. Està guapíssim, Que bien, que maco. És el mestre, hauries de veure la col·lecció que té l'Oleguer de samarretes. És una tio. bogeria. Sí, Podria anar perfectament 5 mesos seguits sense Quantes? repetir una samarreta de futbol. Digue'm un número, així, una forquilla de És que quantes deus potser tenir. 300 És que ben és fàcils. una locura, és una locura. Tu, Potser. moltes gràcies, Molt Home. emocionat. Està guapa sobre aquesta. Joder. Està ben xula. Sí, sí. Doncs l'adoré, ICAT, tio. Que sí, vinga. així sortirem allà. Que guai. Ben així Que bo, que bo. Tot aquest lligam, no, d'en Pol amb aquest Milan, no, també ve una de les preguntes que us vull fer ara, i és una de les coses que també vull xerrar amb vosaltres, no? Realment, aquest moment on en Pol fa aquesta passa endavant, no?, de les cases de la música, de presentar-se en aquest concurs, que podríem dir, no?, és una llançada a la piscina, perquè normalment aquests concursos dius, hòsties, mira, m'hi presento, però no sé què fotré, no? Doncs és la pregunta que m'agradaria fer-vos, no? Quina és aquesta llançada a la piscina que us heu fet vosaltres, vale? Que us ha donat més resultat satisfactori, tot i no haver-ho aconseguit, no? Encara sapiguem que fos una cosa difícil. No? O sigui, una mica... A mi m'has preguntat abans del cotxe i jo he de dir com aquest projecte, però jo és com m'he juntat una mica a vosaltres, jo arrossego el de l'any passat, jo vaig fer l'esdeveniment aquest en directe, que va ser com una mica un fail, però un niu per poder créixer i aprendre de com es fan aquestes coses, així que jo segueixo confiant en Tritors i en aquest projecte, però com que és una llançada a la piscina de començar i a veure com tornarem a fer-ho, jo m'agafo en això. Jo anava a tirar per aquí també, però diré una altra, que és, a veure, fot uns anys ja, però quan vaig fer el treball de recerca de batxillerat amb el Pau Riera, Shout-out pel Pau. Shout-out pel Pau, un bon amic meu, vam fer un curtmetratge. Jo he de dir, el 70% dels mèrits jo li donaria al Pau, perquè és molt crac, tio, estudia això i li encanta el cine i bueno, ens ho vam disfrutar molt, però tot és molt gràcies a ell. Però, tio, va sortir com un curtmetratge molt xulo, que està penjat a YouTube, es diu Frenos. El vam poder exposar al cinema de Cardedeu, que també ens va fer com moltíssima il·lusió, va ser com la cúspide d'aquest projecte. Vaig treure un 10 al treball de recerca, que no esperava jo ni de conya, i estic molt content i molt agraït a en Pau, la veritat. Ja està. Jo, personalment, diria deixar la carrera, Hòstia. perquè bueno, vaig fer 2 anys i mig d'arquitectura, que us he comentat abans, i no m'agradava ja des d'un principi. Pensava que m'agradaria, i el primer any no em vaig atrevir a deixar-ho, i el segon tampoc, i el fet de deixar-ho doncs crec que m'ha donat moltes altres coses, i el fet d'atrevir-me a dir no vull fer això
i prendre aquesta decisió, tot i les conseqüències que tenia, doncs m'ha fet créixer bastant. Jo em puc sentir identificat amb això també, que ha deixat una carrera el segon any també i el volia deixar el primer, i tenim un amic també que ha deixat arquitectura, el Joan, Sí. en plan, i era un puto crac, aquest li fotien matrícules d'honor en plan, i ho va deixar igualment, sí. Shout out per la gent que deixa la carrera. Ben fet. Viga. No estudiem, Està molt de xavals. moda deixar la carrera. No per res, sinó perquè t'has d'atrevir a algú que ens han imposat, que és Totalment. la carrera, l'has d'acabar i llavors... El recorregut típic que s'ha de fer, que tothom et diu. Digues, Jo ni soc una Cris. mica... El meu cas té bastantes similituds amb en Karim i és un curt que vaig fer a final del grau que vaig estudiar de realització de visual, que ens van dir de fer un curt tota la classe, però nosaltres érem 5 amics que anàvem una mica bastant allunyats del pensament de la classe i com 20 persones tota la classe van fer un curt, llavors nosaltres érem 5 i vam fer un altre curt, que es deia 155, que mai ha sortit a la llum, però realment ens va quedar superbé, un guió espectacular, xerat per en Lluc, xerat per en Sergi, per la Maria i per en Joan i per mi, i res, ens va quedar de locos i estic molt orgullós d'aquell treball. Per què no va veure la llum? Així ràpid. Vale, doncs perquè en Joan no va fer la talonatge i el Sergi no m'acaba d'editar. Vale, es faltaven dues coses, però estava ja... No, però el curt en si està fet i espectacular i realment allà vaig aprendre una mica el que és un gran curtmetratge de currar. Passat un link, tio, que ens el mirem. Us el passaré. Val. Exacte, joder. Molt bé, doncs, Karim, ens vols portar el teu concurset nostàlgic? Sí. Aparta l'ordinador, jefe. Maquineu ara. Mireu el coco. No, a veure. Aprofitant que venia Will Paul, he volgut fer alguna cosa relacionat amb la música, però bueno, també amb la nostàlgia una mica. Llavors, el que he fet avui, us he portat intros i outros de les sèries que miràvem de petits, o que almenys jo crec que per collons hauríeu d'haver vist de petits. Vale. Tot dibuixos animats, vale? Super 3, tal, este rollito. Llavors, us explico com funcionarà el joc. L'Oleguer no participa perquè ja sap quines són, participeu vosaltres 3. Llavors, l'Oleguer posarà una mica del principi de la cançó, d'acord? El primer que piqui el tambor aquest, que jo estaré agafant-lo i controlant que ha sigut el primer, té dret a dir primer quina sèrie creu que és, vale? Quina intro és. Si ningú l'acerta, donem més pistes o fiquem més d'esto i tal, vale? Hi ha unes quantes, anem veient. Hi ha algunes de fàcils i algunes que realment són una mica xungues, però jo estic bastant segur, o sigui, som tots més o menys de la mateixa generació, la mateixa quinta, sabrem tots el que ha sigut. A mi se'm dona molt malament això, Eres de Super 3, tu? Sí, però poc, tio. Poc de Super 3? Sí, m'agradàvem, però no em deixaven veure gaire la tele. Vale, a mi... Els meus pares tampoc, però els meus avis sí, és una aprofitada. S'ha d'anar a casa als avis a fer aquestes coses. Sí. Vale, pues un segon, Oleguer. Esteu readys o no? Heu d'anar ràpids de mans, Sí. Aguanta-ho, que fotreu un merder, si no. Jo ho aguanto, sí. No es pot moure, jo l'aguantaré i no hi haurà trampes aquí. Mentre en Karim d'allò podeu viure la musiqueta. Això és Marsupilami, no? Marsupilami no està, però podria estar, la veritat. No sé, està sonant això super random i no sé per què està sonant, però bueno, és igual. Sí, aquí està. Vale, xavales, Oleguer per mi, ja pots ficar la primera. Jo ho aguanto, primer que piqui, té dret a la resposta, vale? Me va sobre. 3, 2, Sí, m'ha sobre. 1... No, fica'ls una mica. Que no, que són malíssimos, deixa'ns. És que si posem-lo de després ja se sap. Vale, dono una pista. Va de mamífers, aquesta sèrie. I no és Poso-lo de després? Marsupilami. Poso-lo després, eh? Espera, ningú se li surt, eh? Què digues? Molt bé, Camera! Sí, senyor! Molt bé! La Marrabeu no és de color blau ni un gripau. Vaya puto banger, aquesta. Gatigós. Anem al següent? El món és el nostre gatigós. Sí, però és que m'agrada molt aquesta. Anem a la següent. La següent és més xunga, Aquí s'ha d'anar ultra ràpid, eh? He d'anar ultra ràpid perquè si no us diu quin d'allò és. Vale. És old school, va. Ei, què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Sí. És que si segueixo diu el títol. Sí. Aviam, potser me la sé, però jo diria les 3 persones. No. Torna-ho a ficar. No puc ficar-ho des del principi. Vale. No és Doraemon. Estava fent la Doraemon. Primera pista. És de
flow asiàtic, la sèrie. Power Rangers. Ui, no. Hòstia, deixa'ns alguna més, a veure qui és el més Però és que si ho poso ja diu... Torna a posar al principi, pues torna Però és que no puc. A Tori. Molt bé! Era xunga, aquesta era xunga. Ho mirava el meu cosí, això. Està guapíssima, Tori. Ho teníem de Era veure. un seriote, això, estava molt guapo. Era molt còpia de Doraemon, En plan, li ajudava a fer les seves coses del dia a dia. Però és que crec que és el mateix dibuixant i tot, No ho sé. El Lil Jerry té un tema que es diu A Tori. Sí? Sí, està Hòstia, que guai. guai. Sí, me'l cataré. Vale, la següent us he de dir que és per mi de les meves sèries preferides de quan era petit i no és molt típica tampoc, però estic segur que l'heu vist també. Com tu, contracultural. Let's go. Em sona molt... Martin Mystery? Hòstia, m'estan sortint. Molt bé, carrera. Així pel rotllo horrorífic i si Tu, xungo. oi que era brutal aquesta Era guai, sèrie? era guai, M'encantava, era guai. però tant. No de les que més m'he mirat, però està guapo. Eren tres top, brutes, top, no? top. Dos nois i una noia. Sí. El Martin, un goril així com era enorme, Sí, un una noia. bitxo, sí. Com un bitxo verd allà i la noia. És veritat, també hi havia un bitxo verd. Mira, no me n'acordava això. En Martin Mystery. Bueno, Siguiente. vamos a la siguiente canción. Som aquí quan hi ha problemes, comencem a espiar i després a comprar. Algú de picar? A les pies de veritat. Molt bé. Hòstia, tio, però piqueu abans, tio, piqueu abans. Clar, aquí hi havia una mica de trampa perquè és del mateix dibuixant, Martin Mystery, Sí? espies de veritat. No sé si us heu fixat algun cop, en plan, és de la mateixa persona. Aquesta era de les coses que mirava amb mi germana, que ens agradava com els A mi em molava, sí, estava guai, guai. estava Hi guai. havia el Jerry, que era un puto. Ja. Era un putero, era un putero que flipes. Però estava guai. El meu personatge preferit era el Jerry, tio. Feia el que li sortia dels collons. Jo crec que les sèries amb personatges que tenen gadgets, no? És com És que és brutal, clar que sí. Tal Quan qual. els hi repartia, no? Sí, Els era repartia, la- jo estava- Uau, jo estava hypeadíssim. A veure què hi ha avui. Què saps? tindran avui, saps? Tal qual. Vale. Aquesta, vale, És us difícil, aviso abans, és una mica més difícil, és una outro, vale? No és una intro, tingueu en compte. Vale. No la sabeu? Zero. Hòstia, a mi m'ha marcat molt No m'està aquesta sonant, no m'està outro. He de dir que no és de Super 3, òbviament. Està, És l'única està que hi ha en de castellà. Super 3. Heidi. Has de picar el d'esto. No, no pico. Vale, ok. Idea, Karim, tio. Vale, para un moment. Us dono una pista. És una sèrie... Em penso la pista, però no tenia... És molt fumada, la sèrie. Per Això no ser és per una nens. pista. Sí, No ha, sí. sortit al 3XL. I no, No. és de No? Super 3. És, us diré fins i tot on sortia, Cartoon Network. Jo me la jugaré i diré el perro sarnoso aquell rosa. No sé No. com es diu. No? Com es diu aquella? No és Agallas el perro. Això, Allò era... Agallas. Hòstia, tio. No. Allò era molt raro, allò era bastant bizarro. Jo et diré Los Padrines Mágicos. No. Los què? Los padrinos... No, Ah, no los és tan- padrinos mágicos. No, no Això és era, tan- això era Disney, no? no és O era tan Cartoon? vell. Això crec que era Disney. No és tan vell, és més nova. Sí, És més nova. És més coetània. Vale. Això no sortia. És la música de fons. Una altra pista o si no ens rendim. Una altra pista. Podem no saber-ho. Quan sortia el cartell, diguéssim, de la sèrie, hi havia una espasa. Torna-la a posar, Oleguer? Pots tornar-la a posar? Hòstia, no ho sé, tio. I de Cartoon Network. És una sèrie que té bastant a veure amb els rellotges i coses així. Va, prova, Iñaki. És hora d'aventura. Sí. Molt bé, tio, sí senyor. Els rellotges. Ja tampoc ho tia. El rellotge, les hores, no sé. Vale. Pel Bipo aquell. No, és igual, per les hores, o sigui, es diu hora Ah, d'aventures, vale, pues, guau. per un rellotge, anava a fer la d'allò xunga. Ah, no, el Bipo aquell és una consola. La d'en Vimo és una consola. Ara la següent he d'anar molt ràpid, Les següents heu d'anar ràpid perquè He us d'anar les sabreu. molt ràpid en aquesta, eh? Sí. Us farà un clic i punto, eh? No, home, no. És massa difícil. No. Bros. Uah, no sabeu quina No, és? som uns macos. Hòstia, Bros, mira, us ho poso tot de cop. Torno a A veure, resetejar. torna a provar. hòstia, aquesta és molt mítica. Però deixa-la fins que algú digui No, alguna no, cosa. perquè llavors ja t'ho diu. És Bueno. japonesa, va. Ja, però és que no Bueno, la deixem i quan sé. piquin la Exacte, trec. és que si Va. no, tio... Sí, Qui piqui primer la diu.
Xinxan. Joder, tio, com no l'havies pogut pillar. Tu, deixeu-la, tio, fins que algú digui alguna cosa. És que si no ens atrapem un munt. Però és que hi ha algunes que donen la pista ràpid. Deixa-les. Vale, les deixo. La següent és xunga també, Sí? Bueno. Els Looney Tunes. No? Tom i Jerry. Molt bé. No em perdono mi mateix, Autoflagel. Era un banger, aquesta sèrie. Era el millor de De tot. la meva sèrie Hi ha en algun moment que porten una exposició de totes les morts, entre cometes, que té en Tom, i hi ha el moment aquell que es queda plegat com una escala, quan es queda xafat, i és una exposició de com 80 peces que són tots els toms amb el frame de tots els programes. És boníssim. Va, anem a ventilar això. Pica i Rasca es va copiar de Tom i Jerry. Sí. Aquesta també ha de ser ràpida, Les dues últimes, va. Aquesta també és ràpida. Molt Aquesta sí. vale. I ara ve una que és la més old school de totes, però que a mi em va marcar molt. És veritat que no és de la nostra època, però pot ser que l'hagueu vist. Vale. A mi em va marcar molt aquesta sèrie. I, si no m'equivoco, és la outro. És l'outro, sí. Super 3, també. Sí. És que outro... És molt més difícil. Ara l'Eixam, com ja sabeu, Us acaba de dir el nom. Bro, us acaben de dir el nom, Arale. No, digues bé el nom. No es diu Arale. Doctor Slump. Molt bé. Jo no ho he vist mai, això. No has vist mai Doctor Slump? És que això és més antic, és d'abans de la bola de drac. És mítica. És del mateix dibuixant. mítica, A mi perquè mítica, m'havies dit que mítica. t'agradava molt. Crec que havia vingut aquesta conversa i m'ha tinc donat els el... còmics i tot de l'Arale. Bueno, Mítica, fins aquí l'Arale. la secció nostàlgica. Molt bé, va, Esperem que us hagi agradat moltíssim. Pol, Good shit. anem a fer una secció tu i jo, vale? Que es diu Dóna'm llavi. Dóna el llavi. Molt bé, poso una miqueta de context, vale? En el món del trap, que és com un gènere que a mi m'agrada moltíssim, no sé, Migos i aquesta penya, però molt de moda, que eren els adlibs, vale? Fa servir bastant. Tu no ho fas servir gaire, he vist. Scoop! Que no el sabia, m'ha gustat, m'ha gustat. Però ho faig, però sí que cada cop menys. Però no abuses. Abans, quan en algun tema de Travis, així vell i tal, sí que n'he vist que n'has fet algun, i tenies una època potser més trapera que ara, Sí, 100%. vale? I vull recuperar aquest Pol una mica, d'acord? La gràcia d'això és que em va venir la idea amb un vídeo que ara ens passarà a l'Oleguer, que és una entrevista que els fan els d'Amigos, vale? Que al Take-Off es passa tota la puta entrevista responent amb adlibs, només amb adlibs. Ver, tira'ns el vídeo, per favor. Escoltarem l'àudio, vale? Ells veuran el vídeo. Y'all just bought her a house. Shout out to mom. You did. Tell you. Mama. How'd that feel to buy your mom's a house, man? Take off, you have the album coming, the mixtape with Yachty. Is it an album or a mixtape? Just wait on it. She didn't realize you was rapping about her on Motorsport. Molt bé, doncs anem a replicar com una miqueta això, d'acord? He fet com la típica secció de preguntes com així, rapidetes, curtes, vale? Vull que em responguis amb una o dues paraules i m'ho fas així una miqueta amb adlib. Perfect. Ok? Així sortirà de puta mare. Molt bé, doncs, deixem... Espera, por favor. M'espero. Un col·lega meu, el Driu, vale? Que es diu Podriu, però Driu, li vaig demanar i dir, tu, m'agrada molt com els temes que fas tu, vaig estar buscant bases per YouTube, totes són una puta merda, i vaig dir, passa'm alguna cosa i tal, i m'ha passat un munt de temes, gràcies, Driu, tio, em condé molt, merci per deixar-me fer això amb les teves bases, així que tenim un parell de bases per fer aquesta parida. Drew! Vale? Let's go! Let's go! Molt bé. Tinc algunes preguntes així més xorra al principi, després entrem en el hard stuff. Vale? Primer, per exemple, quin adlib et fa molta gràcia? Skid it! Marca de cotxe preferida, per exemple? Ferrari. Pagani. Quin plat mai et cansaria? Pesto. Quin nom li vas ficar a la teva primera mascota? Tuca. Què era? Una tortuga. Vale. Què en penses de la problemàtica geopolítica que va suposar guanyar la Segona Guerra Mundial i que en conseqüència es fundés el país d'Israel fent fora del seu territori el poble palestí i que comencés una expansió territorial que ja fa més de 76 anys que és una matança genocida desmesurada? Una fucking locura. Qui és la teva major influència musical? The Sub. El teu tag de productor, com seria? For this. Beatles, Queen o Rolling Stones? A què triaries? Queen. A qui no suportes del panorama? No one. Ok. Oh, man. I en Karim?
Pilarín Valles. Pilarín Valles, yes. Hi ha algun artista que et caigui especialment bé, però que no t'acabi d'agradar la música que fa? Yep. No es mulla, Una nen. resposta, És que em fa pensar... No, si no tens ningú, però... Dami. Sí? Sí. A mi em fa pensar amb el Tyler, The Creator. Em cau com molt bé tot el que fa, però la música com que no m'enganxo tant. Té alguns temes així més fàcils, però potser no. Em tira la segona? Perfecte, em queden 3. No, és la primera, encara. Ah, vale. Per tal de fer un tema junts, a quin artista mort tornaries a la vida? Extentation. Ricardo Estrell, per tu què significa? Com? Ricardo Estrell, per tu què significa? No el cune. No. Ricardo Estrell lesbiana, tio, ja ho dic jo. En plan, Pol, què n'hem de fer en Catalunya? Defensar-la. És la música un llenguatge universal? Sí. Yep. Molt bé. Merci, Tito. Clavadíssim. M'ha faltat trap, tio. Clavadíssim. Sí, bueno, era una base molt així universal, espacial i tal que fa, però a mi cun d'aquest tipus, tio. M'agrada aquesta secció, la vull repetir un altre dia. Me gusta. Molt bé, doncs en Nyicris ens porta concurset d'endevina la frase. Vinga, Nyicris, tira-li ja, nen, tira-li ja. Pull up. Molt bé. Les melodies de les cançons ens poden conduir... Epa! Ui, el micro. Penal. Les melodies de les cançons ens poden conduir a molts racons. Des d'un jardí de les delícies està el mateix infern bevent amb Satanàs i Rita Barberà al caliu del bressol acorrucat pels braços de la mama o a milions d'altres llocs explorats o per explorar. A la secció d'en Nyicris, avui, escoltarem una sèrie d'intros de temes, d'acord? I només amb la melodia, d'acord? I després haureu d'intentar endevinar quina serà la primera frase d'aquella cançó. D'acord? Realment totes les instrumentals són empàtiques amb el que es canta o poden ser carradament inverosímils l'una amb l'altra. D'acord? Avui ho averiguarem. En quin idioma? Vale. Explico. Jo proposaré les possibles respostes. La B, C, totes seran en català, vale? Però evidentment la resposta pot ser en català, en castellà o en anglès, que són les... Sí, ho has traduït tu. Ho he traduït, vale, exactament. Començarem per en Pol, d'acord? Després respondrà l'Oleguer, en Karim i Marc. D'acord? Vale. Sí, tots la podem fer bé. Tots la podeu fer bé, exactament. Equiligua. Comencem amb la primera cançó. Escolteu bé? Buah, em sona que flipes. L'alcohol em destruirà el fetge i els arnes la pell, el fum als pulmons i els homes al cervell. Podreu fullejar a veure què penseu. Campejar els records i estripar-me flors i versos, jocs i amors. Què ha de dir? Però no pas aquest poema volador i petit, gust d'amor, olor m'engrana. Ua, no m'esperava gens que posessis això. O sigui, sé qui és, però... Vale, això és la intro, vale? Quina és la... Ara us faig la pregunta. Quina és la primera frase de la cançó? A, opció A. Karim, no miris la resposta que t'estic veient. No. Si no vaig jo, no, de fet. Ah, vale, però és simultània. Ah, vale, Sí, perdó, sí. no ho havia entès. Opció A. Vaig borratxo. Hola, bon dia. Que hi ha algú? Acabo de veure unes llums blaves, sembla que vindran. Opció B. A la riba de les zones de Palamós no hi ha habaneres que calmin el meu clamor. I opció C. La vaig veure a l'embalat, la senyora Remei em feia quedar-me esparratat. La següent frase, no la primera. Ara el que vindrà ara mateix. Vale, ok. Jo voldria que fos l'última. Per tant, diré l'última. Jo també voldria, però crec que és la segona. Sí. Jo diria que és la primera. Tu jugues? No ho sé. Sí, jo també jugo. Jo no ho sé. Vale, Pol, opció C. A. B. Jo crec que l'A, és també. el Serrat, no? Jo crec que l'A. És Joan Manuel Serrat. I és que a més diria que... És que em sona molt aquesta cançó i a més és que... Ara crec que canviarà totalment el panorama de la cançó. O sigui, em sona que canvia totalment. Tothom ha respost. Resposta. La B. Vaig borracho, hola, buenos días, ¿hay alguien ahí? Sí, acabo de ver unas luces azules, parece que van a venir. Pero yo sé que soy buen hombre, si no, no estaría aquí. Oye, vamos a probar a hacer la entrevista.
És un sample de Cecilio G, efectivament. De Cecilio G! Vallporra. És locura. Estava en la seva època, però en plan 3 mil·lennis, tio. Necessito aquesta cançó. Com es diu aquest tema? Hòstia, pues t'ho juro que ara no me'n recordo, Hòstia, tu, no me jodes ni Cris, tio, busca-m'ho. I el buscarà ara mateix. L'únic que puc dir és un tema molt antic de Cecilio G, molt antic. És que és el millor. Estàs puti o l'has trobat? No No, crec que estiguis puti. Vale. Vale. Molt bé, seguim amb la segona cançó. Espera, però digues quina és la veritat. Bueno, no me'n recordo. És que no me'n recordo ni què era la A, llavors. No, serà la Vaig de la borratxo. policia. Vaig borratxo, la de no sé la què. policia, les llums Ah, però blaves. perfecte, Clar, si és porteu un Cecilio punt G. jo. Porteu un punt jo, llavors. És la A? Sí. Vale. Tiro la Sí, següent. puta. Nick. Espera, el tema es diu Acabo de ver unas luces. Cecilio G, Acabo de ver unas luces 2010. Que fiqui un sampleo del Serrat. És un una puta geni, locura. és un geni En plan, incomplet. uau. Segona cançó, endavant, Oleguer. Molt bé. Quina serà la següent frase? Opció A. Nadó, res et pot fer patir entre els meus braços. Els grisos núvols a poc s'allunyen. Opció B. Dóna'm un puto glob d'absenta que estic trist. Opció C. Brut porc solitari, vaig vomitant el meu plor. Uau. Pol? Ara ja he vist que me Ja, és que trenca molt el cap. Us vinc a fer jugar. Està bé que la primera ja ens has fet veure de que la cosa no és com sembla. La C. La C, brut porc solitari, molt bé. Següent. Jo confio en la A un altre cop. Jo també penso que és la C. Marc? Jo tiré la B, a veure si som la flauta. Oleguer, resposta? Sucio, puerco solitario. És el puto Albert Pla, tio. Que se mou. És l'Albert Pla, és l'Albert Pla. Tia puta, tio. Quina era la resposta? La C, la C. La C. Vale. Repeteixo, l'estic traduint. O sigui, l'estic presentant traduïdes per no... que sigui més difícil per vosaltres. Molt bé. El Primavera va sortir en l'Albert Pla l'altre dia, tio. En sèrio? El Primavera? A l'Estela Maris. Ah, és veritat, és m'ho va dir. veritat. La Carla, la meva companya de pis, m'ho va dir, que anaven. L'ha trafat. Heavy. T'ha convidat a ter-se un parell de temes amb ella. Van a cantar un tema, crec. Amb Estela Maris. Que va sortir la Carmen Machi. Saps el que és? Has vist la sèrie o no? Jo no sabia de què la era. Messias. Jo sí que l'he vist. És un Me la va recomanar tu un i... seriote que flipes. Mira, Em fa com palete, però m'ho he dit... No, potser està m'hauria molt de bé, fer-ho. està molt bé. Vale. De los Javis, Paquita Salas, i això, Sí. cremito, en plan, molt guapo. Siguiente. Siguiente. Ja, però és que hi haurà com un... Ja, segur. Serà un sample. Sí. Va bé? Vale. Jo és que aquí Aquesta cançó he de dir que és possible que la coneixeu, vale? Opció A. T'està fent Quina la serà la següent frase? Opció A. Canta amb mi, petit beneit. És que... Clar, però pensa que el canta amb mi, petit beneit, potser és en anglès de... Clar, ja. Sing, fucking Si motherfucker. és en anglès ho hauràs traduït. Sí, Tot, no? O sigui, tot ho he traduït. Tot està traduït. Potser és en català, Vale. potser és en castellà, potser és en anglès. Sing Little Bastard. Ahà. I ara t'ho criden aquí. Opció A. Canta amb mi, petit beneit. Mhm. Opció B. Viola'm, amic meu. Joder. Opció C. Deixa les teves joguines, fill meu. Jo dic la... Espera, va, el Pol. S'està passant, Mantenim les l'ordre. coses. Perdó. Jo dic la B. La Joder, B, anava a dir jo també. Viola'm, amic meu. Oleguer. Volia dir jo primer, tio. La C. Deixa les joguines, Karim. Jo... És que anava a dir la B, la B. La B. Jo la... La de canta. Sí, Resolem. Little Bastard. Resolem. És de Nirvana, molt famosa. No ho sabia. Tio, s'ha la intuïció, tio. Sí. No la sé vist, aquesta jo tenia la puta... No, estava... Vale. És típic. Tema molt mític de Nirvana. Que tracta sobre la violació. Sí. Queda alguna més? Sí, Bueno, unes quantes. Vámonos, m'està agradant. Sí. Està volant, això. Molt bé, anem amb la cançó número 4. The thug, baby. Yeah. Vale. Potser aquests tags del principi de productor han dit una mica per on aniran els tiros. Vale. Atenció. Opció A.
El vaig disparar per l'esquena, com en Ricky, no com l'Slick. Em vaig gastar $7.000 en un pitbull de 3 colors. Opció B. Puta, plouen molts bitllets, sembla Londres, inclús les dones grans de missa són del meu fandom. Opció C. Opció C. Em vaig presentar a casa seva sense avisar. El seu pare era fan i el cul de la seva filla em va deixar remenar. Jo vull aquesta. Pol. B. C per mi, vull aquest del meu cul em va Jo dic deixar. la A, per variar. Jo també dic la perquè la C rima massa en català. En plan, que ho hagis traduït i just que rimi. Pues seria espectacular. Ja, però mola. Resolem. And what? Metro Boomin want some more, nigga. Shit. Shoot a minute bad like Ricky, but not slick. Spit like 7 bands on a tricolor pick. All my signs Era look like a l'opció A. stop, nigga, no pick. És rap d'Atlanta que no s'entén molt bé, però spend like 7 band on a tricolor pit, em vaig gastar $7.000 putos en un pitbull de 3 colors. Això, és rap que això no hi ha brutal. Let's fucking go. Metro és Young representa tant. És Metro Booming i Young Thug, efectivament. Vaya, bon. Espectacle. Molt bé, seguim, cançó número 5 i penúltima. Ok. Molt bé, vale. Aquesta intro és curteta. Vale. Presento 3 opcions. L'opció A. Posem bombes al Capitoli i brindem. Hòstia. Opció B. Jesucrist és el centre de tot. Opció C. Tanco la depressió tancada amb candau i la tiro a la brossa. Repeteix-me la B, porfa. Jesucrist és el centre de tot. Uau. I opció A. Posem bombes al Capitoli i brindem. Pol. A. Ula. Posem bombes al Capitoli i no sé què. I brindem. Jo dic la C. Jo dic la B. És que necessitem aquí... Resolem. Cristo es el centro de todo. Cristo es el centro de todo. Aquestes merdes, tio. Això investigat per les catacumbes de YouTube. Cabron, tio. La puta deep web, tio. Això no està a YouTube. Molt bé, i anem amb la última cançó. Està rockero avui, eh? Sí. Això és més aviat punk, vale? Per tant, això pot... Ja és una pista. Queixat, ja és una pista. D'acord, torna a ficar la B perquè era molt curta aquesta, si pots. Aquesta. Buah, em sona que flipes. D'acord. Opció A. Bombes, xutes, baralles i sado, el meu dimarts és el teu noticiari. Opció B. Bé barrota, tio. Opció B. El teu pare es fot més farlopa que tu. Opció C. Tinc 7 anys, sóc menor d'edat, el meu profe m'ha aprovat l'examen de pròstata. Pol, resolem? La A. La A. Jo vull el de l'examen de pròstata 100%. Jo també dic la C. La C. Pues jo la B, jo dic la que no dieu. Així almenys algú guanya. Resolem. Això és la intro. No l'he volgut ficar. Tengo 7 años, soy menor de edad. El profe me ha aprobado el examen de próstata. Después del ojete, no sé por qué será. Me daba chuchería, se ganó mi amistad. Quin grup és això, tio? Religión, me ha petado el culo. Això és Gambes con Fimosis. Si voleu escoltar lletres absolutament passades de to, Gambes con Fimosis. Torna-li el nom. Tu, però la resta de lletres les has escrit tu, no? Les he escrit jo abans. Fes-te un tema, tio. Sí, és que és un barró, tio, que flipes. Està guapíssim. És que Si mola molt entres pensar. així, tio, un tema... El meu dimarts és el teu noticiari. Déu meu. Uau. Boníssim, Nyecris, de veritat. No he portat el compte, crec que els 4 ho han encertat alguna, així que... Déu de Déu. Sí, sou de la polla. Hem guanyat tots perquè ens hem passat bé, xupat. Exacte. Seguim. Doncs res, no, jo vull... Sí, a veure, no tenim res més preparat, Estàs però... fent una outro ara mateix? No, perquè li vull cedir la paraula al Pol perquè Vale. li expliqui a la gent que ens escolti en aquest moment... Sí, tio, fot-li aquí promo, no? Exacte, tio, què vens a fotre? O sigui, què tens així per més endavant? Mira, aquest divendres 7 surt la meva pròxima cançó del meu àlbum, es diu Tanta estona, reggaetoncio, així que comenci l'estiu, i res, del meu àlbum Aquesta vida és nostra. I després tinc un parell de bolos a l'agost, canto Festes Majors de Torroella el 22 d'agost, for free,
Gorito, Atlet, for free. I el novembre trec l'àlbum. Ja ves. Puta mare. Dates de confirmar, no? No, a l'octubre. 22 d'octubre. Vale, nice. Pinta Banger del Verano o no, la cançó aquesta de reggaeton? Sí. Sí? Si voleu la posem. Sí? Sí o no? De veritat no? Hòstia, una puta exclusiva aquí o què? És aquest, el teu hotel? Oh my gosh! Ens estem tirant amunt, això no m'esperava. Mare meva. Ja veuràs Let's fucking go. Connected Ho fem servir com a cançó del final. Fes-ho servir com a outro. Sí, tanquem amb això. Doncs res, mentre el vas posant, jo vull dir de merci per aguantar-nos, per estar aquí amb nosaltres, per donar-nos suport. Pol, ets un mega crack, ens hem passat molt bé amb tu, de veritat. Merci per convidar-me. Gràcies per venir. Això està guapo, aquest programa sortirà bé, m'ho he passat molt bé, la veritat. Espero que els que estan escoltant i mirant també. I res, tu, ens veiem la setmana que ve, seguirem fent coses, no us hi canseu. Ai, no, vale, res, anava a dir una cosa, però no. Digue-la. Perquè no quadra amb tempo, ja ho haureu vist. Espero que us hagi agradat Street Torts, primera edició, que em vaig passar molt bé gravant-ho. Molt bé, doncs què? Va, Pol, tinc bastanta... Pol, todo tuyo. Epa. Us deixo els vostres micros oberts perquè així pugueu reaccionar amb algun ad-lib, si voleu. Avui he passat de tot camp, feia mandra, avui t'he trobat a tocant, feia falta, cuida'm una mica més, per nosaltres, porto massa temps, perdonant-te. Tu no ho saps, però a mi m'agrades molt, si avui surto espero trobar-te a la Dóna ganes, de moure el cuco una mica. A fer el guarro, l'estiu, joder. I és que portem tanta estona. Pau. Broma. Provarem trobant-li una solució. Sempre vols tenir tu la raó. Són dos ports de casa sense roba ni vergonya. Surto un cara de bandit d'haver passat mala nit. Sona guapo. És col·labo o Soc jo sol. Tu sol? Vale. Ja ves. Això quin dia has dit que sortia? Divendres. O sigui, nosaltres estem sentint en primícia, però la gent ja l'haurà escoltat quan estigui escoltant aquest programa. Que sapigueu, gent, que ho esteu escoltant, nosaltres ho vam escoltar. Fuck you, man. Va, fes una despedida, Marcos. Doncs res, ens veiem setmana que ve, no sé què polles traurem, però aquí estarem i seguirem, Tritorts per sempre. Gràcies, I és que portem tanta estona xerrant d'abans de quan de tant en tant en fèiem broma. Provarem trobant-li una solució. Avui al Regalito us vinc a parlar d'un dels meus artistes preferits, el Frank Ocean, i el seu àlbum més controversial, Endless. La seva carrera discogràfica és força estranya. Va començar destacant com a songwriter, compositor i productor, treballant juntament amb artistes com el Justin Bieber, la Beyoncé, el John Legend, el Jay-Z o el propi Kanye. Quan va firmar el seu primer contracte discogràfic amb Def Jam, no el deixaven publicar un àlbum propi, i gràcies als consells del Tyler, the Creator, amb el qual formaven part d'Odd Future i eren bons amics, va descobrir que una mixtape era la solució. En només 3 setmanes va crear Nostalgia Ultra, una mixtape plena de samples famosos amb copyrights dels quals van fer que la discogràfica no pogués treure benefici econòmic. Nostalgia Ultra ho va patar suficient com perquè li donessin $2 milions per a confeccionar el seu primer àlbum d'estudi en solitari. Aquest va ser Channel Orange, trencant tots els rècords i recol·lectant 2 Grammys. Channel Orange, que per cert em fascina, va catapultar la carrera del Frank, posicionant-lo amb els top Gs del moment. Les expectatives de futur eren altíssimes i només li quedava un sol projecte més amb Def Jam per tal de completar el contracte i ser lliure. Els de la discogràfica li van donar totes les facilitats i llibertats creatives. A part, el senyor Oceà va firmar un deal extraordinari amb Apple Music de 20 milions per la seva exclusivitat. El 16 d'agost del 2016, i sense avís previ, va retransmetre a la seva pròpia pàgina web durant 140 hores un directe on se'l veu a ell construint una escala de cargol i que, de tant en tant, sonava algun tema del nou àlbum, com heu pogut veure en aquest vídeo que us estic ensenyant. La durada real de l'àlbum, però, és de només 40 minuts. Tot això va ser una campanya de màrqueting immensa per a promocionar el que sí que realment era el seu proper gran projecte i, de pas, aprofitar per colar-li ben colada a la discogràfica que no confiava en ell. Aquesta és la història de l'àlbum visual anomenat Endless, amb el qual Def Jam tant pot veure un puto duro. Just l'endemà de lliurar-se de la discogràfica, va penjar de forma independent el single Nikes i al cap d'unes hores el seu aclamat disc Blonde. Aquest últim projecte, encara fins a dia d'avui, és aclamat per tot el món i considerat una reputíssima obra mestra. Frequency, blurring, blur.